Cheryl Cole està avorrida i vol tornar a la feina i reincorporar-se com a jutge al reality show Factor X britànic, quan abans millor. I és que, segons el seu portaveu, el pitjor de la malaltia ja ha passat i s'està recuperant bé. Tot i això, el seu entorn intenta frenar-la per tal que no torni a la rutina habitual massa ràpid. La cantant de Fight for This Love va sortir de l'hospital la setmana passada i ara es recupera a casa seva a Surrey, al sud d'Anglaterra. Recordem que Cheryl Cole hauria agafat la malària degut a la picada d'un mosquit mentre estava de vacances a Tanzània fa prop d'un mes. La guanyadora de 4 Grammys, Taylor Swift, ja ho té tot a punt pel seu nou àlbum. La cantant de Pennsilvània traurà nou CD a finals d'octubre i es dirà Speak Now. També ha triat el que serà el seu primer single, Mine, que sortirà a la llum a mitjans d'aquest mes d'agost. Speak Now constarà de 14 temes que la cantant ha escrit al llarg d'aquest any. Justin Timberlake tindrà un paper a The Social Network, la pel·lícula basada en el creador de Facebook. Els fans de Timberlake ja poden veure un avanç de la pel·lícula a internet, on apareix l'artista en el paper de Sean Parker, cofundador de Napster i posteriorment president de Facebook. Katy Perry ha desvetllat la portada del seu tercer disc, Teenage Dream. En ella, la cantant apareix despullada sobre un núvol de sucre, tal i com apareix en el primer single, California Girls. L'àlbum sortirà a la venda el proper 30 d'agost i promet ser un disc que es podrà gaudir gairebé amb els 5 sentits, i és que també farà olor a núvol de sucre. Justin Bieber serà l'estrella convidada a l'estrena de la nova temporada de la sèrie policíaca més de moda, CSI. Aquest serà el debut del cantant com a actor, qui encarnarà a Jason McCann, un adolescent problemàtic que haurà d'afrontar una terrible decisió que l'enfrontarà amb l'equip del CSI.
I qui torna al món de l'actuació són les Spice Girls, que es tornaran a reunir per fer la seqüela de la pel·lícula Spice World. Així ho va afirmar Emma Bunton en una entrevista a UK's Daily Mail. La Baby Spice ha declarat que el film el farà Judy Kramer i l'equip de Mamma Mia. Segons Bunton, volien fer la pel·lícula just després de l'estrena de la primera, però amb la sortida de Geri Halliwell de la banda es va quedar només en un projecte. Molt bé, ara sí, després de l'actualitat de música